aquesta moció ens arriba o es presenta a l'Ajuntament per la via d'un col·lectiu que és de la Catalunya Nord, que són els Angelers de la Terra, que presenten aquesta proposta perquè, per als que no ho tinguin molt present, els ajuntaments de la Catalunya Nord estan tenint molts problemes per fer ús de la seva llengua en els plenaris municipals. Nosaltres hem cregut que nosaltres que sí tenim la sort de poder fer servir el català, val la pena que ens solidaritzem amb tots els regidors i regidores de la Catalunya Nord, perquè en certs moments, igual que aquí s'explica en la moció, aquests regidors han mostrat solidaritat cap als regidors, diputats de la Catalunya Sud. Per tant, creiem que val la pena fer-ho. La segona qüestió és una qüestió que creiem que des del govern de l'estat espanyol s'estava intentant, que és això d'aconseguir que el català sigui una llengua oficial a Europa. Segons tenim entès, el ministre Planas és un gran negociador de la Unió Europea, sembla que els pescadors així ho han demostrat o així ho corroboren arrel de les últimes negociacions de les quotes pesqueres, però no se'n surt a l'hora de negociar si el català ha de ser oficial a la Unió Europea. No sé si és perquè aquesta part li costa més o és per falta de voluntat, però això és una cosa que no cal que discutim en aquest plenari. I la segona qüestió és aquesta que dèiem que en municipis com per exemple Perpinyà, on governa l'extrema dreta, el català està sent arraconat. Les escoles de la Barcelona que treballen perquè aquest català es mantingui a la Catalunya Nord veuen com aquests ajuntaments de l'extrema dreta li posen dificultats per ampliar els seus espais i per poder continuar oferint el coneixement de la nostra llengua a tots els ciutadans de l'estat francès que s'hi ho desitgin, i per tant creiem, en conseqüència també en altres declaracions que hem fet en aquest Ajuntament, que havíem de seguir amb aquesta solidaritat. I dit això, que serien les qüestions àmpliament formals al voltant de la qüestió, dir que òbviament el català no entén de fronteres i que la nació catalana s'uneix a partir d'aquesta de la nostra llengua, i per tant creiem que val la pena que nosaltres des d'aquí ens solidaritzem i continuem treballant perquè el català no estigui arraconat ni arredit a cap part del món, ni a Europa, ni a França, ni a l'estat espanyol. Moltíssimes gràcies. Granollers Primàries.